em dic Diana Ramos, estic fent un PTT d'Hostaleria i Turisme a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona. Aquest PTT tracta d'una oportunitat que té una persona d'afegir-se al món laboral. Ja bé, estudies com a cambrera i a cuina, t'ensenyen de les dues professions. I bé, sortides laborals n'en té moltíssimes perquè és com et donen una oportunitat de saber més d'aquest ofici i a partir d'una certa nota pots accedir a un grau mig, a qualsevol que volguessis tu. En el meu cas, jo de cares al futur tinc ganes de fer cuina, que és el que m'agrada, i de veritat que això és una oportunitat perquè t'obre els ulls i et dona l'oportunitat de saber què pots fer en un futur i t'orienta moltíssim. Hola, soc Mirna Pujol i jo estic fent un PTT de vendes i atenció al públic. Bé, el meu PTT tracta una mica sobre atenció al públic, relacionar-se amb la gent i poder treballar en un sector de comerç o una botiga o un aspecte semblant. Bé, em van fer una xerrada sobre el PTT i a partir d'aquí vaig conèixer-lo i em va interessar molt. Al principi va ser una opció que no la trobava molt vàlida perquè pensava que no era una bona sortida fins que vaig provar-ho. I al provar-ho me'n vaig adonar que realment va ser molt vàlida i m'ha donat moltes opcions per conèixer-me més a mi mateixa i conèixer bé el que podria fer jo. Bé, és un curs al qual s'inscriveixen persones que no han aconseguit o no han tingut bones notes en l'ESO i per tant han tingut d'anar aquí. Però realment m'ha servit molt i la veritat que estic molt contenta del que he fet i veig que ara puc tenir un bon futur. M'estic esforçant per tenir un bon futur. Ara miraré més o menys el que voldria fer, però potser seguiré amb el PTT aquest perquè m'ha agradat, l'atenció al públic m'agrada i llavors també fem unes pràctiques que podem escollir el comerç on fer-les i jo vaig escollir un geriàtric que no té gaire res a veure, però és això, ells et deixen escollir molt, tens molta llibertat per escollir la pràctica que vols fer, t'ajuden molt, sents que els professors t'apoyen, cosa que a l'ESO no passava, i me sento molt apoyada. Ara veig que tinc unes ales, que és el que hem volgut representar amb aquest PTT. Ales, llibertat, poder aconseguir el que et vols proposar, i aquí estem, intentant aconseguir els nostres somnis.